L'alcalde Xavier Trias ha inaugurat avui els jardins de Salvador Escamilla al barri de Sarrià. Salvador Escamilla va néixer a Sarrià el 1931 i va morir el 2008. Va ser locutor de ràdio, presentador de televisió, cantant i actor de teatre. Als anys 60, des del seu programa musical de Ràdio Barcelona, es va convertir en un dels principals impulsors de la nova cançó. També va donar la seva primera oportunitat a cantautors reconeguts com Joan Manuel Serrat. Per mi el Salvador va ser la persona que em va aportar aquest ofici, qui em va donar la primera feina a la ràdio, el qui va creure en mi amb una vehemència absoluta. No era fàcil, dèiem, fer un programa així en aquells moments. S'havia de ser valent, s'havia de totes maneres ser una cosa més, creure en el seu país, creure en la seva ciutat. Molts dels assistents han recordat a Salvador Escamilla com un gran defensor de Catalunya i la seva llengua. Estava prohibit parlar català, el Salvador parlava català a la ràdio i es jugava el coll, es jugava la feina, es jugava els diners i s'ho jugava tot. Per tant, sempre anava més enllà d'ell mateix i més enllà de la seva vanaglòria i de la seva professió. El lloc escollit perquè porti el nom de Salvador Escamilla està pendent d'una transformació urbanística que ampliarà aquesta petita plaça de 350 metres quadrats a 850. Coneixent, com afortunadament vaig tenir la sort de conèixer Salvador Escamilla, és un espai que a mi li agradaria. Com deia el seu fill, els jardins li agradaven, aquest arbre és un arbre emblemàtic del barri i per tant crec que hem tingut la sort de trobar un lloc que fa honor en el Salvador Escamilla. El projecte també contempla la rehabilitació d'aquestes casetes antigues del carrer de l'Hort de la Vila que es convertiran en un equipament municipal.